Bueno, gràcies per convidar-me. A mi m'encanta venir a fer coses a Follets. Si pogués, i si treballés menys, vindria més a Follets. Però he de treballar més. A veure, jo vaig començar amb una altra família i algunes persones més, la Cindara també, a Follets, quan la meva filla gran havia d'entrar a P3 i no ho vèiem clar, llavors vam dir, bueno, va, anem a embolicar-nos una mica a muntar alguna cosa nosaltres. I res, ens vam embarcar en aquesta aventura que és Follets i que ara ja aquest any es celebren els 10 anys, vull dir que és un projecte que al final està tenint el seu èxit, no? Perquè segueix endavant. Jo me l'estimo molt, no? També una de les sorts que va tenir Follets ja des del seu inici és que les persones que ens vam ajuntar teníem una idea similar del que volíem. I això va facilitar molt l'arrencada, no? Els primers anys, que sempre són una mica més durs, no? Doncs aquest impuls de sentir que tots anàvem en la mateixa direcció, això va donar molta força. I en part, tot el que hi ha avui ve una mica d'aquella força inicial. Per tant, amb això simplement vull dir que quan conflueixen persones amb idees semblants i amb propòsits semblants, l'energia es multiplica, no? A vegades tu pots tenir una idea molt fantàstica, però si estàs sol, no es materialitza, no? I això ho lligo una mica amb la xerrada que faig ara, no? Que és molt senzilla, perquè després llenço unes preguntes i així que tothom digui la seva. Va una mica sobre el concepte de l'autonomia, no? Jo avui he posat el títol d'autonomia, un camí compartit. L'autonomia es parla molt en l'etapa infantil, no? És un dels conceptes habituals dels pedagogs. Doncs aquí veiem ara la canalla menjant, no? Uns mengen més amb les mans, uns més amb la forquilla, uns els hi donem. Això és un petit exemple de què és l'autonomia i cap a on pot anar o cap a on volem que vagi, no? I el tema del camí compartit és perquè l'autonomia no és una qüestió de la canalla només. És a dir, és una relació, un diàleg entre les criatures i els adults. Els pares, les mares, els educadors tenen un diàleg amb les criatures que estan educant, que estan criant, que estan acompanyant, i per tant hi ha aquest camí compartit. No podem entendre l'autonomia com una cosa aïllada, exclusiva de la canalla, no? Al final l'autonomia és la capacitat que tenim de prendre decisions per un mateix i llavors dur a terme accions en funció d'aquestes decisions, no? I per tant té molts àmbits d'actuació l'autonomia, no és només una qüestió material o en aquestes edats primerenques molt enfocat a certs hàbits quotidians, no? Rentar-se les mans, menjar amb la forquilla, lligar-se els cordons, no? L'autonomia va molt més enllà. Per fer una petita cita una mica més elaborada de Piaget, que és un d'aquests psicòlegs, pedagogs clàssics, diu que l'autonomia és la capacitat per desenvolupar-se amb independència en el medi, no? El medi social en el que estem, sigui quin sigui. No és només fer-se al llit o preparar l'esmorzar al matí, és molt més. L'autonomia també fa referència a la capacitat per tenir opinions, gustos, per prendre decisions pròpies i per saber utilitzar l'educació i tenir una moral pròpia, és a dir, al final acabar decidint què està bé, què no està bé i què fem respecte a això, no? I el desenvolupament de l'autonomia és l'educació. Llavors, jo considero que els pares i les mares i els educadors, és veritat que aquí a Follets es parla dels acompanyants, no? Que acompanyem, no? Però jo considero que criem i eduquem, no? Acompanyar té un significat i jo crec que hem de recuperar també la paraula de la criança, no? Criar significa estar amb el teu fill, amb la teva filla, o amb el teu net, amb qui sigui, i donar-li uns valors que l'ajudin a créixer i ser una persona íntegra, no? Llavors, l'autonomia bàsicament el que ens dona són oportunitats per explorar el món
amb una motxilla carregada d'eines, no? Llavors nosaltres els hem d'oferir a la nostra canalla aquestes oportunitats i a la vegada els hem de permetre que vagin ficant eines a dins de les seves motxilles, no? Evidentment, les eines que tindran quan tenen 3-4 anys són diferents a les eines que tenen quan tenen 12, 13, 14, 15 anys, no? Perquè les eines es van fent cada cop més riques, més complexes, però l'objectiu al final és el mateix, és enfrontar-se a aquest món, anar-lo descobrint i també decidir què es vol fer amb aquest món. No és simplement rebre passivament, bueno, a mi m'ha tocat viure en aquest món, com el surfejo, no? És a dir, jo què vull d'aquest món, no? M'agrada o no m'agrada aquest món? I no només jo com a subjecte, com a individu, sinó jo en relació amb els altres. Per tant, l'autonomia té moltes esferes diferents. Té una esfera individual, però també té una esfera grupal, no? I també té una esfera social, no? I aquí, per exemple, a Follets es veuen les tres esferes, no? Tenim tota una suma de petits individus, no?, que estan descobrint el món, s'estan descobrint a si mateixes, però a la vegada formen part d'un grup, per tant han de veure com interactuen com a grup i quina és la dinàmica de grup i què passa. I per tant també han de saber relacionar-se amb el grup. I aquí també entra l'autonomia del grup, no? I a la vegada també hi ha un entorn social, no?, que seria ja les famílies, l'entorn, l'espai, les comissions, tot el que passa, i aquí també hi ha una autonomia de com es fan les coses, no? Vull dir, Follets no deixa de ser un projecte educatiu que és autònom. No hi ha ningú no hi ha cap institució que l'hagi impulsat i que l'estigui recolzant. Per tant, hi ha una autogestió, hi ha una independència d'aquest projecte i hi ha una força, en aquest cas de les famílies i els acompanyants, per tirar endavant aquest projecte. Per tant, l'autonomia té aquestes tres esferes, la pròpiament individual, de qui sóc jo i si sóc capaç jo com a individu de tirar endavant, l'esfera grupal, de qui sóc jo en relació al meu grup d'iguals, que pot ser un grup d'edat, o pot ser un grup de veïns, o pot ser un grup de gent que està participant de diferents organitzacions, i després l'esfera més relacional social, no? De dir, vale, nosaltres com a col·lectius, com ens movem? Estem esperant constantment que institucions grans ens vinguin a oferir oportunitats o nosaltres busquem les oportunitats, no? Per tant, jo quan plantejo l'autonomia i dic que és un camí compartit, ho dic en aquest sentit, no? En un sentit una mica més ample, perquè també a mi m'agrada que els adults ens barregem amb la vida de les nostres criatures. No l'entenguem com algo separat. Nosaltres som adults, ja ho tenim tot fet i les criatures ho han de fer tot. No, estem en un tot barrejat que interactua constantment. Llavors, és evident que hi ha diferents etapes, no? Del 0 al 3 o del 3 al 6 són diferents les possibilitats de l'autonomia, i a la vegada dels 6 als 12 o dels 12 als 18 anys, doncs també. Per tant, d'entrada, com a famílies i com a acompanyants hem de saber identificar en quina etapa hi ha la canalla i hem de saber conèixer una mica evolutivament què està passant en aquella etapa, i això ens ajudarà a entendre, vale, què podem demanar a les nostres criatures o a la infància o als nostres joves, no? Si no, estarà desajustat. Vosaltres ho sabeu perfectament, quan la criatura encara no camina, doncs passen unes coses. A la que comença a caminar o gatejar, de cop i volta el món s'obre, no? I quan comença a parlar es torna a obrir. Per tant, diguéssim que la dimensió de l'autonomia va de molt petitet a molt gran. Doncs nosaltres hem d'estar atents a veure en quin moment vital està cada criatura. Cada criatura fa el seu propi camí, per tant, l'edat no marca les capacitats, ho marca les habilitats i la pròpia maduresa de la criatura. Per tant, nosaltres hem de tenir una mirada afinada. Com a pares i mares hem de
observar i intentar anar reflexionant en quin moment està, va més lent, va més ràpid, no caure molt en la comparativa perquè especialment en les edats més de petits els ritmes són molt diferents i això a vegades pot generar angoixa, no? És que la meva criatura encara no fa no sé què, és igual, no hi ha pressa. Si la cosa ja es desfassa molt, doncs ja podem acudir a un professional, però si no, no passa res, i aquí mateix ja ho sabeu, no? Hi ha criatures que quan uns ja estaven corrent, els altres encara estaven asseguts a terra, això són els processos individuals i aquí no hi ha complicació. Simplement, doncs, ajustar-se, no? La meva filla, que ara fa primer d'ESO, doncs, el que jo puc esperar d'ella doncs no és el mateix que el meu fill que fa cinquè i a la vegada el ser una nena té un procés maduratiu una mica més avançat que els nens, doncs, bueno, doncs jo he d'intentar estar atent perquè si no al final em confondré i li demanaré coses que potser encara no estan preparats a fer, no? Desenvolupar l'autonomia té uns avantatges clars. Primer que ens ajuda a generar habilitats materials, no? Doncs el tema molt evident és el mal menjar. No? Doncs hi havia hagut sempre la tendència a fer-ho tot en purés i en papilles. Bueno, això en genera una facilitat als adults, però això no fomenta l'autonomia. En canvi, quan tu dones el menjar a trossos i ofereixes la possibilitat de la forquilla, doncs sí que fomentes l'esforç i l'autonomia. Quin és el problema? Que ho empastifa tot i ho tira tot per terra. Però llavors nosaltres com a adults hem de decidir què volem, anar per feina, perquè hem de fer no sé què, i ho fem una papilla i li dono jo la forquilla, o tinc una mica més de temps i m'és igual netejar després i llavors li dono l'espai i l'oportunitat d'anar remenant el menjar, de provar les textures, d'equivocar-se amb la forquilla o amb la cullera i ara això no em surt i ho tiro per terra. Nosaltres com a adults hem de ser sincers amb nosaltres mateixos, és a dir, en cada moment què ens va bé. Tenim temps, tenim paciència, o no tenim temps o no tenim paciència, i no passa res tampoc, a vegades no tenim temps i no tenim paciència i hem d'anar per feina, i per tant en aquell moment no hi ha l'oportunitat de donar aquest espai al provar, no? Però a la vegada, si podem oferir aquests espais per provar les habilitats manuals i en la vida quotidiana sorgeixen quantitat d'exemples constantment i nosaltres podem estar allà observant una mica, nosaltres podem veure l'evolució de la canalla, no? Podem veure com al principi no se n'en surten i a base de repetir-ho i d'esforçar-se al final se n'en surten i això genera una satisfacció i això genera un augment de l'autoestima, no? De dir, ostres, em costava molt una cosa i ara finalment me n'en surto. Això genera un benefici a llarg plaç, no? Però l'autonomia no és només les qüestions materials, que són molt importants, les qüestions materials, i el saber treballar amb les mans és molt important a la vida actual, que és una vida tan digital, jo crec que s'ha de recuperar i ho hem de recuperar els adults, sobretot. Però en el cas de la canalla no és només la qüestió de les habilitats motrius i manuals, sinó que hi ha tot un aspecte de l'autonomia que està relacionat amb la presa de decisions, que és ser capaç de donar l'oportunitat a la canalla de decidir què volen fer, a què volen dedicar temps, com es volen vestir, què volen menjar, què no volen menjar. I tot i que això al principi, quan són molt petits, ens costa molt perquè ens fa la sensació que ells no ho saben fer i que nosaltres els hi hem de dir què han de fer, sempre hi ha un marge. Evidentment, tu no deixaràs que la teva criatura no mengi durant X dies, perquè al final és que no es podrà ni aixecar. Però tu sí que en un dia, tu sí que li pots dir, vols menjar això, vols provar allò? Per tant, sempre tenim un gran marge de deixar provar les criatures que decideixin què volen fer, no? I aquí també, en la presa de decisions, hi ha la part interessant que és la reflexió posterior, de dir, tu has decidit fer una cosa i què ha passat després, no? Doncs nosaltres com a adults hem d'estar en aquest moment del què ha passat després i ajudar-los a començar a fer servir la reflexió, que la reflexió és fonamental a la vida, no? Saber avaluar
què ha passat amb un comportament, per què ha anat bé, per què no ha anat bé, i d'aquí extreure'n una conclusió, un aprenentatge, no? Una presa de responsabilitat, això és fonamental per després ser adults competents, no? Adults responsables. Avui en dia tenim una crisi de que tenim quantitat d'adults que no són responsables, que no saben, no han tingut aquestes oportunitats o no són conseqüents amb les decisions que prenen. O tenim també gran quantitat de gent jove que ja hauria d'haver fet el salt a l'adultesa i segueixen amb una actitud certament adolescent. Doncs això és perquè no han fet aquest mecanisme de prendre decisions, veure què ha passat, assumir la responsabilitat i, en tot cas, després canviar o modificar. Per tant, en l'autonomia, en deixar fer i oferir oportunitats a la canalla, nosaltres els estem entrenant aquest procés que és tan important. A la vegada, això fomenta la independència, que nosaltres hem de pensar que ara, en les etapes infantils, tenim la canalla enganxada a nosaltres. I això és important perquè depenen de nosaltres, no? I som una espècie animal en el qual el període de dependència de les nostres cries amb nosaltres és dels més llargs de totes les espècies. I per tant ha de ser així, és normal que tinguem la canalla enganxada els primers anys. Però arribarà un moment que aquesta canalla s'ha de desenganxar de nosaltres. I en un altre moment més avançat, aquesta canalla ha de ser capaç de viure la seva vida amb tota la complexitat de la vida i totes les dificultats. I no podran tenir la mama o el papa allà permanentment, no? Per tant, nosaltres també en algun moment els haurem de començar a ensenyar a que s'han de separar i que han de tenir recursos, han de tenir capacitats, han de tenir habilitats. L'autonomia el que els dona és això, de dir, tu has de tirar endavant com sigui. Aleshores, això no es pot confondre amb ens separem completament de la família, dels pares o de les mares, i ja, si t'he vist, no m'acuerdo, no va d'això. Som éssers socials, som interdependents, ens necessitem els uns als altres, els adults ens necessitem entre nosaltres, i no només ens necessitem, sinó que quan estem junts sorgeixen coses tan potents com una escoleta, com follets, no? Vull dir que si fóssim adults completament independents i no ens relacionéssim entre nosaltres, el món seria molt trist. Per tant, no s'ha de confondre amb fomentar l'autonomia perquè la canalla, quan siguin joves, siguin persones competents i capaces de tirar endavant individualment la seva vida, això no s'ha de confondre amb ens separem els uns dels altres, no? No va per aquí la cosa. Perquè finalment també hi ha l'element social, no? Aquests adults arribarà un moment que sí, segurament marxaran de casa els seus pares i aniran a fer la seva vida, no? S'hauran de relacionar amb aquest món, no? I necessitem enfortir les relacions socials a nivell de xarxes, a nivell de teixit social, perquè si no ja veiem el que passa. Quan la societat, les xarxes socials estan molt febles, doncs és quan els discursos d'odi és quan agafen més força, no? Per tant, l'autonomia també ha de reforçar la capacitat de treballar en equip, de relacionar-nos, ¿vale? Llavors, aquí hem de preguntar una mica quin és el paper de l'adult, no? Jo dic això, que hem de criar i educar, i hem d'assumir la responsabilitat que això significa, no? Hem d'estar presents i hem d'estar actius. Això no vol dir estar tot el rato a sobre de la canalla. La canalla necessita el seu espai, necessita el seu temps, necessita la seva estoneta d'estar al seu rotllo. Però nosaltres, com a adults, hem d'estar sempre amb un ull a sobre. Això és la nostra responsabilitat, sobretot en aquesta edat en què són més vulnerables i nosaltres hem d'estar allà per acompanyar-los, per ajudar-los, per ensenyar-los, per dialogar amb ells, per jugar amb ells. I els adults hem d'assumir aquest rol. Ara hi ha molta confusió amb què vol dir ser pare o què vol dir ser mare. Ser pare i ser mare vol dir estar pels teus fills i educar-los tu activament. Llavors, quan tu estàs amb ells, estàs tu pensant què es pot fer, què no es pot fer, com li vull transmetre això, anem a fer això junts, anem a fer això separats, ara això no toca, i tu estàs actiu. Després hi ha moments en els que tu no pots estar, llavors, bueno, el portes a
a l'escola o el deixes amb algun altre adult, però aquest és el paper. No pot haver-hi tanta confusió amb una funció tan bàsica de la vida com és criar a la canalla. I portem una etapa en el que hi ha uns pèndols pedagògics, no? Es venia d'una època on el model era un model potser molt autoritari, molt separat, no? En relació al gènere. Tot requeia, sobretot, les cures a la mare i després el pare era el que feia 4 crits i marcava l'autoritat. Després s'ha tendit ara, des de fa molts anys, des de fa uns quants anys, a un model molt més basat en el que molt vagament es diu l'educació respectuosa, però que tampoc ningú sap ben bé què vol dir això, però se'n va cap a l'altra banda, en el que llavors no se saben posar els límits, tot val, hi ha una confusió molt gran. Ara torna a haver-hi un altre pèndol cap a l'altra banda i hi ha una nova tendència, que tots són modes, que tracta d'ignorar les criatures. No sé si ho heu sentit o no, però jo he començat a llegir, fins i tot té un nom, ara no me'n recordo, però s'ha d'ignorar les criatures, perquè si no els sobreprotegim. Home, entre poc i massa. O sigui, ens passem de lo superautoritari a lo hiperprotector i hiperemocional i ara ignorem a la canalla. No va per aquí la cosa. Hem de simplement saber que hem d'estar per ells i els hem de donar espai perquè vagin creixent i nosaltres els hem de marcar els límits i ja està. Llavors, el com acompanyar aquesta autonomia, hi ha algunes coses molt bàsiques que a més ens ho posen molt fàcil, que és fer-los preguntes. O sigui, els encanta saber. Per tant, els hem de fer preguntes, no? I és que ells ens les fan, per tant, que hi hagi molt diàleg. Això afavoreix l'autonomia, que facin pensar, no? Fer rumiar, no? I sobretot no caure en quan ells ens pregunten alguna cosa, nosaltres fer-los la gran explicació, tota molt racional i tota molt elaborada i molt complexa. No volen això ells. Ells volen un diàleg. Llavors, tornar-los la pregunta, i tu què en penses, no? I tu què t'imagines? A mi el que m'agradava de Follets, i encara em meravella, i és el que trobo més a faltar, perquè jo ara treballo a secundària i això no hi és la màgia, la imaginació infinita, no? Que a l'etapa aquesta d'infantil no hi ha límits a la imaginació. Llavors, tu en el diàleg amb la canalla, tu pots explorar el que vulguis amb ells. I aquest explorar a base de preguntes i a base de fer volar la imaginació, això els hi dona un món infinit. Aquest món infinit, en aquesta edat, és importantíssim, perquè el que els està dient és que tot és possible i que només depèn de la seva capacitat. Llavors això els hi dona moltes ales. Evidentment, a mesura que van creixent, aquest món màgic va desapareixent perquè van madurant el pensament i van entenent que la vida té límits, que hi ha coses que no poden ser, però això ja arribarà, no? I si hem ofert aquest diàleg sense límits aquests primers anys, després ells han tingut la sensació de que han pogut desenvolupar idees estrambòtiques. Ells mateixos ja les baixen a la realitat, les idees estrambòtiques. Ells se n'adonen del que és possible i del que no és possible. El que no podem fer nosaltres en aquesta etapa infantil és tallar-los nosaltres les ales. Per tant, per fomentar l'autonomia és molt important aquest joc de les preguntes i del pensament infinit, no? I llavors oferir possibilitats, en general, oferir possibilitats. I veure què va passant, i nosaltres anar veient i anar tenint unes preguntes, unes respostes, i a vegades veurem que hi ha moments en els que la canalla no volen ser autònoms. Doncs no passa res, no volen ser autònoms. No els hem de forçar a l'autonomia. L'autonomia l'hem d'oferir i hem de permetre que es pugui desenvolupar. Però cada canalla té el seu ritme, té el seu caràcter, té els seus interessos. Per tant, nosaltres també hem de ser comprensius amb això. No podem obligar. No, has de ser autònom i t'has d'acordar ja els cordons, perquè si no, no ets autònom. No va d'això. Perquè potser aquella criatura això no li interessa, o encara no ho sap, o encara no està preparat. Bueno, ja arribarà.
i no només quan són petits, sinó que també l'autonomia no és un camí lineal que no té passos enrere, al contrari. En aquest camí de la maduresa, que a dia d'avui se sap que fins als 25 anys el cervell no està realment format, doncs hi ha regressions, i les regressions, els passos enrere, poden ser a l'etapa infantil, o poden ser a primària, o poden ser amb els adolescents. Vull dir que ens necessiten al seu costat. Nosaltres som els referents, per tant, nosaltres hem de fomentar l'autonomia, però també sempre des del sentit comú. No cal que agobiem ni pressionem. Hem de deixar que vagin fent, Està clar que com més els oferim, doncs més autònoms es faran, no? Llavors, a la vegada, com a adults també hem de tenir en compte algunes coses que hem d'estar alerta, que és que els pares i les mares projectem les nostres il·lusions. Vull que el meu fill sigui així, m'encantaria que fes això, perquè tenim uns ideals, no? I a més veiem la puresa en les nostres criatures. Els primers anys les criatures estan molt alliberades, són molt blanques, molt pures. Encara tot l'input social encara no ha arribat fort, no? Els primers anys ja va arribant, però llavors com que tenim aquesta imatge certament idealitzada, a vegades es confon i nosaltres projectem molt el que volem que siguin. Això és un error, perquè la criatura des del dia 1 serà com ella voldrà, no com els pares voldrem que siguin. I això també ho hem de saber veure, i si no estarem forçant coses que van en contra del seu propi caràcter, no? Llavors hem d'estar atents nosaltres com a pares de no enganyar-nos, no? I això no vol dir que tu tinguis la il·lusió, ostres, m'agradaria que li agradés no sé què. Bueno, doncs ensenya-li, explica-li. Però si arriba un moment que realment allò no li agrada, no passa res. Doncs és igual, t'agrada a tu, no? I també a la vegada, com a pares, hem d'estar atents als nostres límits i a les nostres pors, no? Quan fomentem aquesta autonomia, no? Hem de saber quins són els límits de les coses que som capaços de sostenir. No ho podem sostenir tot, no? Amb el tema del menjar, doncs, a vegades fa angoixa, no? Pensar que es pugui ennuegar la criatura, bueno, doncs si estem patint moltíssim, bueno, doncs potser esperem-nos una mica. No, perquè si no també els acabem transmetent aquestes angoixes, no? Hem de ser curosos amb això. O les pors, no? De dir, és que a mi em fa molta por aquest tema. Bueno, doncs llavors no passa res, no vagis per aquí. Ja arribarà un moment en el que tu, potser com a adult, ja hauràs pogut veure que això ja no et fa tanta por perquè la criatura la veus més gran, doncs ja li donaràs l'oportunitat, no? Però que hem de fer, com a pares i mares i com a educadors, hem de fer molta introspecció i hem de fer molta reflexió sobre què podem sostenir, què no, també quines coses portem nosaltres de la nostra infantesa i se'ns volquen a les nostres criatures, que això també és molt habitual, no? A vegades nosaltres mateixos fem el pèndol, no? Se'ns va educar molt d'una manera i per no reproduir aquell model anem molt cap a una altra manera. Bueno, intentar ser una mica equilibrats, no? I aleshores, ara ja per anar tancant i llançar alguna pregunta, jo volia simplement parlar de que l'autonomia té aquest aspecte molt material que a dia d'avui jo crec que és molt important perquè estem tendint cap a una vida molt a dins de casa, molt digital, molt acostumats a delegar, a comprar, a trucar a algú que ens vingui a fer alguna cosa. I hi ha aquest aspecte material de saber resoldre'ns les coses, doncs intentar saber aprendre a resoldre, a arreglar alguna cosa de casa, a construir alguna cosa, que quan les teves criatures creixen en un entorn en el que veuen que els adults fan coses físiques, materials, ells ho normalitzen. És a dir, la nostra canalla normalitza i naturalitza el que veu quotidianament. Per tant, si a casa hi ha molts llibres i es llegeix molt, ho normalitzarà i se li farà fàcil aquesta entrada. Si a casa es veu que els pares i les mares fan manualitats, arreglen coses quan es trenquen, organitzen activitats amb altres famílies, doncs tot això ho normalitzen i serà més fàcil per ells entrar en aquesta lògica. Llavors, jo sóc molt partidari de que
aquest camí compartit de l'autonomia també sigui una oportunitat per als pares i les mares per tornar a fer coses que potser havies fet feia molt temps i ja vas deixar de fer, o per aprendre noves coses, i això que sigui un exemple positiu per la nostra canalla i que ja creixi amb aquesta cultura del fer i no amb una cultura del delegar i esperar que algú ho faci. Vale? I bueno, una mica fins aquí. Podríem entrar molt més amb la part de l'infantil, però jo crec que si veniu a Follets ja ho veureu in situ. Perquè aquí es materialitza molt, no? L'autonomia aquesta de l'individu de jo sóc capaç de pujar una muntanyeta, jo sóc capaç de moure un tronc, jo sóc capaç de, etc, sumat a l'autonomia del grup de ara fem una petita trobada al grupet dels 3 o dels 4 anys i parlem i decidim cap a on anem, amb l'autonomia una mica del col·lectiu de entre tots ens organitzem, ens esforcem, fiquem de la nostra part i fem que Follets tiri endavant. No? Llavors, Follets és un lloc on jo crec que es poden materialitzar molt les 3 esferes de l'autonomia. I res, jo la meva xerrada ha acabat i si algú té algun comentari, alguna reflexió, doncs benvinguda sigui. Jo anava a dir que amb això de l'autonomia, quan abans s'ha preguntat el tema de la lectoescriptura, que nosaltres això hem vist molt, com que en realitat és que parteix d'elles i és increïble perquè de cop et comencen a dir que vull saber què posa, no? Estàs llegint un conte i dius, no, ara vull saber jo què posa aquí. I parteix d'aquest interès innat i realment, no sé, tens la sensació que ho ha après sol, dius, és que ho ha après sol. Nosaltres últimament és com, estem aprenent a llegir sol, o sigui, perquè es queden preguntant aquí a Follets, a casa i tal. No sé, de cop i volta un dia va escriure el seu nom, no? I era com, ostres, però és que sembla com que, o sigui, la sensació és quasi bé que ho aprenen sols, o sigui, tu no has de forçar tant, en realitat tu has d'explicar el que saps i estar oberta de dir, bueno, ara li interessa això, després potser d'aquí un temps això, no li interessarà gens aquest tema, li interessarà un altre, vull dir que... Sí. Clar, a mi una de les coses que m'agrada és que la curiositat és innata i és infinita. Llavors, és que tot és possible, no?, en aquestes edats. Llavors, estar atent. No sobreoferir coses, no cal sobreoferir, és que ells mateixos ja, amb els amiguets o aquí, és que comencen a dir i tu simplement, mira, va per aquí la cosa. Pues, no, això a mi em fascina molt, aquesta curiositat innata. I que és una llàstima perquè la societat fa que es perdi una mica. Es va perdent, no? Vull dir que hi ha moments en els que veus que això s'està perdent. Per tant, en l'etapa infantil, donar el màxim d'espai a això està molt bé. Bueno, i aquesta part, no, de que l'aprenentatge i la motivació van lligats, no? Si no hi ha motivació no hi ha aprenentatge. I que quan aquest aprenentatge està lligat en el moment evolutiu i motivacional, i tu llavors vas estirant d'allà, no? I li vas oferint els estímuls, però que la criatura t'ho està portant, no? Llavors és molt xulo i que es fa des d'aquí i ho fas tu des de casa, no? A part de l'Hector, doncs ara a casa ella ens va portant i li anem oferint, no?, el material, i anem pensant, doncs ara avui li traiem això, i és com que estàs educant tu a casa i estàs educant en aquest entorn escolar, no? I això és aquesta part que deia el Pau, no? Com de sentir que estem junts, no?, com fent tot aquest procés i que... Això és molt xulo. Clar, ara, per exemple, nosaltres, els que ja vam portar la canalla a Follets i ja estan més grans, és xulo perquè estem veient una mica les habilitats, no? Per exemple, ara va passar una cosa molt curiosa, que és que hi ha un certamen de lectura en veu alta a tot Catalunya, no? I es fa per zones, no? I ara es va fer el concurs d'aquí del Baix Montseny, no? I recollia tot d'escoles de primària i secundària de tot el Baix Montseny. Doncs hi havia molts follets que s'havien classificat com a guanyadors de la seva escola i estaven allà, i es van trobar tots, de diferents edats, no? I entre algunes famílies ens vam ajuntar i vam dir, ostres, quan ofereixes l'estímul de la curiositat i de l'aprenentatge,
és que passen coses després. Llavors, és que ho estem veient, no? Amb la canalla que ja està entrant a l'institut, estem veient la diferència. I no en un sentit de superioritat o de cap tipus d'arrogància, simplement d'aquesta autonomia. Aquesta autonomia, no? De dir que saben fer servir una màquina, és que saben anar-se'n a la biblioteca a buscar uns llibres que els interessen molt i tal. Llavors, és bonic veure com quan ofereixes proposta que enriqueix i sembla molt senzill de dir i no és tan senzill de dir, perquè els estímuls que no enriqueixen són molt grans, no? Sobretot quan entren a l'escola. De cop i volta entra en tromba tota una sèrie d'estímuls que no afavoreixen l'autonomia i que no enriqueixen. Al contrari, no? Que tendeixen a la passivitat. No? Llavors, donar una mica la contra, amb el pas dels anys es veient que funciona, no? I una pregunta, Pau, amb aquests fullets ja estan més avançats. A nivell tot el tema digital, o sigui, mòbils i així, com ho esteu vivint? O sigui, creieu que sí que hi ha diferència? O sigui, hi ha diferents coses a tenir en compte. Hi ha un element molt senzill que és la curiositat i per tant les ganes d'utilitzar aparells electrònics com fan els seus companys. Aquesta curiositat hi segueix sent, ho veuen com una joguina i per tant no identifiquen tota la càrrega negativa que té. Un cop els expliques sí que la poden tal, però ells d'entrada ells ho veuen com jo vull fer servir això perquè és una joguina, no? Clar, el que sí que hem identificat amb els anys i també a primària és que com més tard s'introdueixi tota la pantalla, millor. I això és així. I llavors, sovint els hi fem preguntes, no? Perquè entrem en les discussions, no? És que volem pantalla, volem no sé què tal. I a vegades aquí hi ha tot un estira i arronsa, no? Que cada família fa el que pot o com pot, no? Però sí que, per exemple, sí que una pregunta que els hi fem, a diferents edats, més, és com van els resultats acadèmics dels teus companys? I això sembla una visió molt academicista, que tampoc no és una que realment ens interessi molt, les notes i tal. Però ells mateixos ens en diuen, és que la canalla que fa servir molt els dispositius treuen males notes. I a ells els hi serveix una mica de referent de dir, és que al final té un sentit el que ens estan dient des de casa, no? Ara bé, això no vol dir que ells no el vulguin fer servir. Sí. I què opines de a les escoles, no tant a infantil, però sí a primària, que tenen aquestes pissarres, que ja no són les pissarres... Les digitals. Sí, les digitals, que diuen en alguns llocs, no, però realment ho fem servir com a projector o només per... Jo què sé, que els estem explicant com es mou un pop i llavors els hi posem un petit vídeo, no? I t'ho expliquen com dient, és un recurs més i és un instrument més, no? Jo la veritat és que amb això soc molt macarra, vull dir, soc molt... Però no sé si me n'estic anant massa a un extrem i realment és veritat que és un recurs que pot ajudar. No sé tu com ho veus, això, més si estàs a secundària... O sigui, en general crec que és un excés. O sigui, hi ha hagut una onada tecnològica que ha arrasat l'educació els últims 15 anys i hi ha hagut un excés que ara s'està començant a revertir perquè s'està veient que ha sigut nefast. Vull dir, i s'està intentant limitar cada vegada a etapes més petites. I després hi ha diversos elements. Hi ha un element que s'ha de posar sobre la taula, que és que hi ha hagut molt professorat que li ha sigut còmode, simplement. Clar. És un recurs de comoditat. Si tens el recurs a la mà, l'utilitzes. Molt difícil no fer servir aquests carmelets. Sí. Llavors, aquí hi ha hagut una certa poca crítica per part del professorat i després que... Bueno, i el Departament d'Educació, que al final és com omplim totes les aules de pissarres digitals i de recursos tecnològics i ara s'estan, bueno, el que tu dius, no? S'estan tirant enrere i ja no, ara ho traiem. Però l'Innovamata i3, i4, i5 ja està ficat, no? O jo què sé, quina plataforma era aquesta que ara ens volíem fer pagar també a primer de primària. Bueno,
no? En plan, tots aquests recursos digitals que dius, abans d'utilitzar això com a recurs, tens tantes opcions de recursos, el que passa és que si tens el recurs fàcil, doncs aniràs al recurs fàcil. Buscar alternatives és el complicat, no? Bueno, Com a ara, docent. clar, utilitzat com a recurs doncs pot estar bé si el saps fer servir de forma puntual, però s'ha de limitar al màxim. Vull dir que la pantalla és molt... crida molt l'atenció. Sí. Vull dir, la Núria, la meva dona, és mestra de primària i dic que els alumnes preferien veure un vídeo d'ella explicant una cosa que veure-la a ella explicant la mateixa cosa. Explicava el conte en directe i no els agradava tant com quan em gravava. Era supertrist. Era el mateix, la mateixa persona preferia la pantalla que la persona. Però bueno, una cosa que sí que veig positiva és que ara ja a les escoles i als instituts ja no ets marciano si com a família aixeques la veu i dius ei, que això és massa. Ja no ets el marciano. Per tant, s'ha de fer. O sigui, s'ha de portar aquesta veu a tot arreu. I a l'institut, per exemple, s'està també tirant enrere i s'està tornant al llibre, perquè no saben escriure. Tal qual, eh? No Jo saben... soc orientadora i també de secundària i és una barbaritat. Els hi demanes una redacció i diuen una reflexió sobre X cosa i és com... Què em dius? I amb el xat GPT ja és una barbaritat, saps? Clar, però que aleshores per mi és interessant el tema aquest de l'autonomia, perquè tu, quan són petits no, perquè tu no els hi pots fotre un rotllo quan són petits, els hi has d'intentar fer-los entendre d'una altra manera, però quan ja són adolescents, per exemple, tu sí que els hi pots fer entendre de dir el xat GPT o tanta pantalla no et solucionarà la vida, no t'ajudarà a treure les castanyes del foc, no? Llavors aquí sí que pot haver-hi un diàleg. Quan són més petits, jo crec que no és diàleg, és un límit. I ja està. Uns dibuixos en tal moment, punt, i ja està. Que al final té com molt a veure amb com es vinculen amb el coneixement, no? Vull dir, l'autonomia en aquest aspecte de dir si des de petits tenen aquesta motivació d'aprendre, no? De poder dir els seus interessos i són satisfets, no? Aquestes necessitats, d'alguna forma, en plan, tu tens aquesta necessitat, doncs adapto el context per donar-te aquestes propostes, continuaràs dient quines necessitats tens, no? Jo el que em trobo molt amb els adolescents és com que jo crec que se'ls ha limitat tant que arriba un moment que tu a l'aula els dius vinga, anem a fer propostes de què volem treballar aquest trimestre i es queden en plan què? T'haig de dir què? No? Vull dir, sí que surten propostes però com que els has de tirar molt, no? Perquè falta aquesta motivació d'haver-se vinculat des del coneixement, o sigui, amb el coneixement des d'una forma saludable de dir que guai, no? Aquesta curiositat, no? De no haver-los matat aquesta curiositat des de tan peques que al final penso que tampoc és algo que es faci expressament des de les escoles, és simplement com està estructurat el sistema educatiu, que és el que hi ha. Llavors... Bueno, i ara també pensava amb això que dèiem de la curiositat, de la motivació i de l'aprenentatge, que el vincle és un altre element, no? Molt important que fomenta tot això. Llavors, si no hi ha vincle, perquè estan aquí, estan en una pantalla, els eduquen, no? Els van educant fragments sense vincle, tota aquesta part també es perd, no? I que, bueno, no? Que això que aquí Follets també entrenem, no? De posar-nos-hi, no? Estar, perquè, o sigui, a mi també em passa com a adulta, sí, me'n vaig a l'adult i me'n vaig a pensar, me'n vaig a xerrar amb un adult. Sí, em costa ficar-me, no? A vegades amb la meva filla i bueno, m'agrada, no? Com que aquest entorn m'ajuda a connectar amb alguna cosa que es necessiten, que és aquesta part del vincle, no? Estic amb tu, no? I que això la pantalla és, per mi, és de lo perillós, saps? Perquè que tu prefereixis aquesta bidimensionalitat al tot el que dona el vincle, clar, és com... No, i el ritme, no? És bidimensionalitat i el ritme, perquè la vida després pues, és més tranquil·la i els deu semblar avorrida. Estar acostumat a tant frame per segon, després fa que un arbre movent-se al vent Fotre els sigui un àudios rotllo. a 1,5 o a 2 per poder en menys temps rebre més informació, que de fet la cadena del vídeo no se'n recorda que han vist, però igual ja és una sensació que han fet més del que... Home, és trist perquè ara, no sé, jo ho veig molt, no? En joves, en plan, queden entre ells perquè queden, però s'asseuen al banc i cadascun amb el seu telèfon, saps? No, és que igual parlen amb la del costat per Instagram.
Sí, Que estan al costat. o estan jugant, o no sé si algun joc compartit. Clar, a mi per això també m'agrada molt com la idea del fer coses materials, perquè també trenques una mica la passivitat, no? Pues cuinar amb la canalla, no? I fer que aprenguin a cuinar, no? Arreglar coses a casa, o netejar, o sigui, hi ha tantes coses a fer, és que és infinit. I els agrada perquè es senten útils, es senten capaços. I que la part pràctica et dona criteri, l'experiència et dona... Jo vaig veure, no soc molt de cuinar, però vaig veure receptes per internet que la veig i dic, no, això no surt. Ja pots ficar-te on vulguis, aquesta recepta, el que tu estàs fent no et donarà el resultat que tu m'estàs venent que et donarà. Expectatives i realitat. Però tampoc he cuinat ja sé que això no passarà. Però clar, si no has fet mai, després es queixen de que els comentaris és que això no surt, clar, normal, és que no, ja es veia venir que això no sortiria. Però mira, això està bé que ho diguis, perquè la meva filla gran, que li agrada molt cuinar, ara ha descobert el Pinterest per l'ordinador de l'escola. Llavors, clar, tots són vídeos aquests curtets i tots són receptes i ella sempre vol cuinar. Vaig a fer una recepta, molt bé. I sempre li surten una merda. Llavors, només fem que dir-li, fes el favor de mirar una recepta d'un llibre. I una recepta real, perquè... O una pàgina de cuina, de receptes que es diguin això, no? Vull dir que... Però que això... Qui parla de la cuina parla de qualsevol cosa que et vulguin... Vull dir, jo soc de formació soc electricista i veig vídeos que t'ensenyen a fer coses d'electricitat i dic, algú es matarà algun dia, perquè primer, salta totes les normes de seguretat. I aquí pot passar unes falles de València, el més fàcil que faci si segueixes aquestes instruccions. Si no té coneixement vol fer allò, es farà mal. Ja, és que és molt perillós de l'internet, la sobreinformació i l'accés que tenim a la sobreinformació que hi ha, saps? No, que falta criteri. L'internet dona, i el ChatGPT i tot això,